Buenas a tots els rocoteros i rocoteres. A veure, avui he tornat a vindre jo, com perquè jo el tenia des de que va un company Ramon es va fer càrrec de la seu portaveu del grup socialista. El que passa que aquest avui, per motius familiars de salut del seu pare, que està greu, pues, ell no ha pogut estar present en aquest ple. Llavors jo avui faré el resum del ple jo. Llavors queda el mes de març i el mes d'abril que els tornarà a fer ell. Val? A veure, el ple d'avui, a part dels esborranys de les actes, hi havia l'aprovació d'una moció que vam presentar al nostre grup, que el farem extensiu totes les Terres de l'Ebre, sobre els instruments musicals. Aquí, com tots sabeu, les bandes de música són molt importants a les nostres terres, des de l'Ametlla fins al Canà i des de baix al Deltebre fins a l'últim poble de la Terra Alta i de la Ribera. Tant pot ser Flix com pot ser pues, Gandesa, tots aquests pobles. Llavors, encara que sigui contra el govern d'Espanya, si nosaltres creiem que és una cosa que es té de fer, doncs nosaltres li donem suport, sigui govern manat per els socialistes o sigui govern demanat per un altre grup, sigui el que sigui. Avui m'ho han retret una mica, jo ojalà ells també retreguessin els que manen aquí a Catalunya les coses que no fan bé, també les retreguessin. Però sabeu que això no és possible. Ara, nosaltres, el grup de socialistes, almenys d'aquí de les Terres, i mentre jo sigui el responsable dels socialistes de Roquetes, si una cosa la fan malament els socialistes, nosaltres ho declarem i ho posem en dubte i volem que se canvi. Com això, que és baixar tots els instruments musicals del 21% al 10%. Acabat el senyor Llopis, ha tret que s'hi compra un piano. Una cosa, nosaltres, això és referit a les entitats musicals sense lucre. Si un se compra un piano de casa, no és una entitat musical. Però el que passa que ja es discutiríem que, com és moltes coses. I igualment és com a les peluqueries. Les peluqueries també abans eren el 10%, se van posar el 21%. El que passa que aquí, dins de les peluqueries, doncs una cosa és tallar el cabell bàsic i l'altre és tintat el cabell, fet les ungles o fet la manicura o fet la picadura o fet no sé què o posat això. Llavors, com hi han coses d'aquestes que tindrien d'entrar a tot, doncs, el que seria tallar el cabell, jo el trobo molt bé que també es baixés al 10%. Ara, les altres coses, un, per fer les ungles, se'n pot estar. Vull dir, no és una cosa de primera necessitat. I com ha dit el senyor Llopis, també comprar un piano que se'l compri l'entitat musical, perfecte, que és un particular, pues, a mi ja no em sembla tan bé. Per això, nosaltres hem fet això i veig que s'ha aprovat per unanimitat. Moltes gràcies als altres grups. Després, la moció que ha presentat el company d'Entesa sobre els lloguers, bueno, nosaltres l'únic que diem del lloguer és que volem que sigui els habitatges és una cosa com menjar, és una cosa de primera necessitat. Que es tindrien, el que passa que jo crec que aquí també vam donar suport i en altres el pròxim programa també farem, se té, abans els ajuntaments això no es tenia el cas i ara encara més se tenia el cas dels ajuntaments grans i els ajuntaments petits això no es previa. I ara veig que aquí a Roquetes potser seran necessaris, pues, hi ha gent nouvinguda que tenen pocs recursos i gent pel carrer no se'n veu, però potser pues, gent que ho passa molt malament i aquí l'Ajuntament tindria de dir alguna cosa. Estem d'acord que l'Ajuntament ja va fer l'adquisició d'una vivenda, però potser se tindrien de fer alguna més. I per tindre la gent amb pocs recursos i les ajudes necessàries. Estic d'acord d'això que, com ha dit
una cosa, com ha dit el senyor Calde, una cosa és la propietat privada, que aquí no pots incidir, no pots incidir res. Sobre el, ara, que els lloguers tinguessin un baremo i dins d'aquests baremos, com diguéssim, un pis de tant que allò té d'estar entre tant i tant, l'altre entre tant i tant. Jo crec que això sí que es podria fer. Va. Després, en l'apartat d'Hacienda, aquí també s'ha aprovat per unanimitat, això que hem dit dels lloguers, en l'apartat d'Hacienda, nosaltres, tot el que és expedients extrajudicials de crèdit, nosaltres vam, el nostre grup, sempre, si un dia aprovem els pressupostos, sempre seran a favor. Com el primer any, com els vam donar, no vam aprovar i es vam dir no, pues tot el que era expedient de crèdit vam dir, crec que és conseqüent. Nosaltres som conseqüents amb el que vam fer amb els pressupostos. Això no vol dir que alguna vegada, com se va fer un lavavajilles al col·legi d'això, pues llavors és una cosa d'extrema necessitat, sí, però aquests reconeixements extrajudicials de crèdit perquè són, són reajustos dins dels mateixos pressupostos, si nosaltres els pressupostos els vam, se vam estindre, tot el resto d'aquests expedients d'extrajudicial de crèdit, pues, crec que el normal és estindre's. I en principi, pues, res més. Els altres, donant-nos compte, com ja ha dit el senyor, perquè ho ha dit ell, ja no ho havia repetit, com no ens havia arribat els informes, la informació dels 3, del 3.5, 3.6 i 3.7, que és donar compte d'una execució pressupostària del quart trimestre, pues ens faran arribar aquesta informació i al pròxim ple pues, s'ha de debatre. En principi, pues, no res més i fins la pròxima.